Tot i unes condicions meteorològiques poc favorables, l'Amposta va aconseguir els 3 punts en l'encontre que aquest diumenge el va enfrontar a l'Horta. En un partit força treballat, els de la capital del Montsià van poder oferir una victòria al seu públic que els situa onzens i els allunya de la zona perillosa de la taula. Els 2 gols de l'Amposta van ser obra de Josep Becerra i van arribar ja entrada a la segona part de l'encontre. L'Horta va retallar diferències al minut 89, però ja va ser massa tard perquè els del Montsià deixessin escapar els 3 punts. Amb aquesta, l'Amposta suma 3 victòries en els últims 4 partits disputats. La seva última derrota va ser en el derbi ebrenc de fa una setmana contra el Jesús i Maria. I precisament és l'equip del Baix Ebre qui continua amb la bona ratxa de resultats. Aquest diumenge va protagonitzar la sorpresa de la jornada al guanyar en un dels camps més difícils de la categoria, el del segon classificat, el Torreforta. I això que el partit se'ls havia posat coll amunt quan a l'inici de la segona part ja perdien per 2-0. Però els jugadors del Jesús i Maria es van refer i van aconseguir 3 gols per donar la volta al marcador. El darrer va arribar al minut 87 de partit i van poder mantenir l'avantatge fins al final. Encara més meritòria es pot considerar la victòria dels del Baix Ebre si es té en compte que només tenien 2 jugadors de camp a la banqueta. De fet, els 2 van entrar al minut 89 per mirar de perdre temps. Tot i la victòria, el Jesús i Maria segueix tercer per la cua, tot i que ara té una mica més a prop poder sortir de les places de descens.